El govern ha activat recursos dels bombers, el SEM i altres serveis per donar suport als equips de rescat al País Valencià. El Servei Català de Trànsit col·labora en tasques de coordinació i ha demanat que no circulen camions per l'AP7. El president de la Generalitat, Salvador Illa, ha reunit un comitè tècnic per seguir els efectes de la dana que també afecten el sud de Catalunya, de moment sense incidències. Des de dimarts està activat el pla Inuncat en fase d'alerta i a través del delegat de govern de les Terres de l'Ebre, Joan Castorgonell, s'està en permanent contacte amb els ajuntaments de la zona.